ho fem amb desànim, no ho canviarem. Per tant, i com ens animem? Amb realisme i amb dades, i després amb eines que ens permetin canviar. Perquè fes això i com ho faig no ho sé. Per tant, fa 2 anys no se'n parlava tant, ara molt més. Celebrem que personatges mediàtics o polítics com tu, Òscar, feu un pas al davant, perquè això ajuda molt, amb el propi exemple i l'humor també ajuda. I evidentment que els professionals de la lingüística adaptin també la terminologia que ens l'apropin, perquè al final el que fem cada dia és molta lingüística i no és una domena, molta sociolingüística. Bé, no farem un taller com a tal perquè els nostres tallers duren una bona estona, però sí que intentarem una mica compartir aquesta mirada, que és el que fem, i d'alguna manera que sí que puc dir això em sona, què puc fer amb això. Bé, el primer que nosaltres ens hem centrat, o quan vam iniciar fa 2 anys, de tot el que està parat aquí, que és el que utilitzem com a base una mica d'ingredients per fer llavors el pastís que cuinarem, ens hem centrat en un hàbit, que ja n'heu parlat, i és l'hàbit que tots els que estem aquí alguna vegada l'hem patit. Si algú no l'ha patit mai, serà un cas excepcional, que és allò de que buenos días, i ja t'hi has fotut de ple. Alguns ja fa uns anys que no ho fem, però ja hem passat per aquí. I aquest hàbit, que ja ho heu explicat, també una mica posem de context, que ningú se senti culpable. No som uns babaus els catalans, hosti, que borros que som, que és que sempre canviem. No, un moment, això té una explicació, unes quantes, que ens portaria molta estona. La primera és la minorització. Quan t'han fotut hòsties per tot arreu durant molt de temps, ja has crescut aprenent aquest hàbit que a casa ja, és a dir, per tant això, el primer, que ningú se senti babau ni culpable, i si quan algú surt avui d'aquí i vol parlar en català al carrer i no ho aconsegueix, no us enfadeu, no us frustreu, perquè també ens hem de cuidar molt, i la frustració, els humans, quan ens frustrem, ens enfadem. I jo sempre dic que quan jo estic enfadat no dono la meva millor versió, no sóc el millor ni el més guapo, i de fet jo no m'agrado enfadar, per tant, cuidem-nos, hem d'intentar no frustrar-nos, i per no frustrar-nos vol dir posar-nos objectius assequibles. Que algú diu, demà em fotré a parlar en català amb tothom, peti qui peti ho aconseguiré. Algú ho aconseguirà, però altres potser no. Jo soc exfumador, fa 16 anys. Si aquí a la sala hi ha algun exfumador o fumadora, que segurament que sí, com ho vau fer? Un dia vau dir, hòstia, això del fumar, tinc tos, em costa calés, ja no puc entrar als bars de tal. Vau prendre consciència que teníeu un hàbit i que el volíeu deixar. A més, estàveu una mica emprenyats. I a vegades aquest petit enfado és un motor i vau decidir que volíeu canviar allò. Alguns ho van deixar de cop i es va acabar. No es va acabar, l'endemà no, les ganes de fumar van venir. I el tercer dia també. I el quart dia amb aquell cafè el vaig haver de llançar perquè si no feien ganes de fumar. Però hi va haver una decisió, des d'una consciència. Per tant, primer, que us convidem és, si ara us animeu que us puntueu individualment, de 0 a 5, no cal que ho digueu, però ara sí que us deixaré 10 segons perquè us puntueu de 0 a 5, 0, canvieu sempre al castellà, encara que no ho voleu fer sempre, 5 no canvieu mai. Poseu-vos el número individualment internament, poseu-vos el 0, canvieu sempre 1, 2, 3, un poquet, 4, 5 no canvieu mai. Feu-vos aquesta petita revisió. Ja teniu el vostre número. Doncs qui estigui a 0, qui intenti anar a 1. Que algú de 0 vol saltar al 5, perfecte, escolta, cadascú té els recursos que té, i no tots tenim els mateixos. Hi ha gent que és molt potent i és molt resolutiva i alguns altres necessitem més temps. Escolta, no passa res, però feu-vos el propòsit a partir d'on sou, identifiqueu en quin punt esteu i què us costa més. Un dia vam fer un taller a Sant Feliu de Codines i va venir una dona i va dir el meu marit el vaig conèixer, ell és castellano parlant, va venir també d'Andalusia, i clar, ens vam conèixer fa 30 anys i he parlat sempre en castellà. I algú va dir, no començaràs perquè va dir sí. I vam tornar al cap d'uns dies a fer la revisió de combinat al taller i ella ja l'endemà va començar i li fot en català al seu marit ja a la primera de canvi. Això no és habitual, però és possible. Nosaltres recomanem que una persona que t'has conegut parlant sempre en castellà i tu dius, ostres, és que li veig la cara i em surt en castellà. Doncs escolta, potser amb aquest t'espera, o amb aquest pots fer un pacte explícit que en diem. Els humans pactem coses, encara funciona avui en dia. Acordem un contracte o pactem que demà ens trobarem a tal hora i els pactes normalment es compleixen. Normalment, si no un dia s'ha de trencar, escolta, i allò que vam quedar ja no. El pacte ens ajuda amb aquella persona amb qui ens relacionem en castellà i em costa molt perquè li veig la cara,
demà ens parlarem en català, vinga, i si som dos que hem pactat ens podem ajudar, perquè la que jo canvi la que em va dir, ei, que l'altre tens raó. Per tant, ens ajudem, ens ho fem fàcil, i ens ho hem de fer fàcil. Aquest seria un. L'altre és aquella botiga on no has anat mai i no t'han vist mai, doncs fes-te el propòsit que aniràs a comprar el paquet d'allà i ja entraràs en català, directament. Però t'has de fer el propòsit, perquè si no aquell automatisme que tens, ja entraràs i segurament veuràs aquell color de pell, aquella expressió que et semblarà i ja li fotràs també en castellà. Per tant, que cadascú esculli per on començar, que cadascú té una realitat diferent, sí? Perquè a part de guanyar parlants hem de aconseguir no perdre'ls. Perquè guanyem parlants que es perden amb aquest pare, amb aquella noia que vol parlar, però entre el pare i la filla, com li fot en castellà, aquella noia que havia anat a un curs del Consorci, fantàstic, que tenim llista d'espera, que molta gent vol aprendre el català, l'ha après i llavors resulta que no tenim qui practicar. Per tant, els espais que deia la Marina i també aquests parlants que guanyem, hosti, no els perdem. I per tant, hem de ser nosaltres. Una cosa molt important, que sempre insistim en els nostres tallers, no només hem de fer la feina nosaltres, ja s'ha dit aquí, perquè és que sempre ens cal tot sobre nosaltres, és veritat, però nosaltres al final sortim al carrer i parlem, no? Vull dir, doncs fem-ho amb la millor consciència possible i que no sigui per part nostra que es perdi. Que es perd per banda dels polítics, bueno, si haurem de fer una revolució que fan alguna tant per l'any, no ho sé. Però la part que ens pertoca no és més responsabilitat, ni és més culpa, no. Però sí que és responsabilitat. Jo on puc arribar a fer alguna acció aquí? Jo, el meu marge d'acció és aquí, al meu voltant, jo ja no arribo allà o allà. Per tant, que cadascú, a la mesura que vulgui, pugui, ha d'haver un punt de consciència, sense consciència no hi ha canvi, i que cadascú decideixi fins on vol o pot arribar. És una decisió lliure i personal. I llavors que algú tira pel dret, perfecte, que algú s'ha de buscar ajuda, doncs te la busques. Jo no vaig anar a cap grup de teràpia per deixar de fumar, però hi ha gent que va a un grup de teràpia i li va funcionar. Hi ha gent que es compra els xiclets de nicotina, és a dir, faig molta referència del tabac, perquè és un àmbit que molta gent ha conegut i és un hàbit adquirit, i és après. I per què costa tant canviar un hàbit? Perquè el nostre cervell necessita automatitzar els aprenentatges. Aprens una cosa i ja la fas automàticament, perquè si no, no podríem fer res. Si haguéssim d'estar pendents de com caminem, de com masteguem, de com respirem, de com prendre, no podríem. Per tant, el cervell està organitzat que aprèn una cosa, la passa com a l'automatisme darrere i anem caminant, mirant el mòbil, mastegant un xiclet, amb una pedra i fem 1000 coses a la vegada, però la consciència i l'atenció sempre estan només en una. Per tant, per canviar un hàbit, aquest cervell li hem de dir que, ei, 1, el anem a canviar, t'aviso. 2, com ho faré? Estratègia, pla d'atac, que cadascú s'ho faci com vulgui, busca la manera. 3, quines eines utilitzaré? Ajuda, ho provaré per aquí, ho provaré per allà. I 4, comença. Comença i practica. I escolta, no tot surt sempre bé a la primera, doncs no passa res. Torna-hi, i torna-hi, i torna-hi. El vostre cervell us dirà, veig aquella cara i et farà tornar al castellà. I dius, no passa res. Que li he fotut en castellà, l'endemà hi tornes en català. I no passa res. I treballar molt els prejudicis. I és molt important. Que avui la majoria de persones que som aquí som de color de pell blanca. Als nostres tallers ve gent que ha nascut a Catalunya i la seva pell no és blanca. O gent que ha vingut de fora i diu, a mi em molesta molt que perquè em vegin amb aquesta cara em parlin en castellà. I hem de pensar que això molesta. Els prejudicis també formen part de la humanitat. No passa res, Tots tenim prejudicis, revisem-los. És un exercici personal. Fixeu-vos que hem parlat d'empoderament, en aquest cas lingüístic. El procés d'empoderament és un procés individual, que després esdevindrà col·lectiu, òbviament. Però jo m'empoderaré a mi mateix d'aquells espais on em sento més vulnerable, més insegur, ell en els seus, i cadascú té el seu espai on decideix empoderar-se. I de fet, no hem inventat res, us heu empoderat moltes vegades al llarg de la vida i segurament no en sou ni conscients. És a dir, una cosa que us costava, que us feia sentir malament, i heu decidit canviar-la, us heu posat i la vau canviar. I a vegades no en sou conscients, a vegades sí que us heu felicitat. No ho he aconseguit. També hem de celebrar els èxits, també els hem de celebrar. I per tant, cadascú tindrà un recorregut diferent. Però posem-hi i revisar els prejudicis és molt important perquè en tenim molts. Perquè en el prejudici és on canviem. En el prejudici és on canviem. Prejudici no només de pell, prejutjo que no m'entendrà. He prejutjat malament perquè sí que m'entén. I l'altre que també treballem molt, que ja ha sortit aquí, és el de la bona i la mala educació, que ens el carreguem en 2 segons. Perquè que jo contesti en català a algú que se m'ha adreçat en castellà, ens han dit que era mala educació. Però quan jo començo parlant en català i em contesten en castellà, això no és mala educació. És que no ho és, com tampoc ho és l'altre. També ho hem de
recórrer i ensenyar-ho per alliberar-nos una mica també d'aquesta cosa que ens han anat dient, que era de mala educació, al buen cristiano, totes aquelles coses, no? O no seas marrano, sucio, etc. Tot això ens ha anat impactant. Per tant, també reviseu, si creieu que esteu sent mal educats o mal educats, reviseu-vos, no passa res, si us sentiu incòmodes, reviseu de per què. I us hem de dir que no. La mala educació és un acte recíproc. Jo soc ben educat amb tu i tu ets amb mi, que no pot ser que tu siguis ben educat amb mi i jo amb tu no. Això, l'educació va d'una qüestió recíproca. Sí? Per tant, parlar la teva llengua, això ens va deixar un dels molts llegats de l'estimada Carme, és parlar la teva llengua no és mala educació. És mala educació demanar-li a algú que no parli la seva. I aquí sí que he citat explícitament la Carme. Que algú em digui no hables en català o que jo li digui a algú no parlis en castellà. I un últim punt que ens ajudarà molt, que això, òbviament, els que som catalans o catalanoparlants, ens agradaria que tothom ens parlés en català, perquè ens agrada, però això no passa. Si pretenem que jo perquè parli català l'altre canviï, això passarà poques vegades. Si jo espero que l'altre canviï, què passarà? M'enfadaré amb l'altre, i així per què collons parlo jo català, si no he aconseguit el canvi amb l'altre? Intenteu canviar vosaltres. Aquí és on hi ha un àmbit, un espai de seguretat, d'evitar la frustració. Intenteu canviar vosaltres, no intenteu canviar a l'altre. I si això, que anem cap al final, el que heu d'aconseguir és parlar català com respireu, que no us n'amogueu. Si aconseguiu això, després hi ha una màgia, i és que hi ha una persona que quan tu li parles en català, ell va i canvia i comença a parlar en català amb tu. No sempre, però passa, que és el que en diuen els lingüistes, la convergència inversa. Jo tinc persones del meu entorn que només parlen en català amb mi, amb ningú més, perquè s'han trobat, potser, que jo no els he posat mala cara, no esperava que parlessin en català perquè els hi parlava, s'han sentit segurs o segures, jo sincerament a vegades em parlen en català o en castellà i no me n'adono. Jo li vaig fotent i si algú no t'entén ja t'ho dirà, però tirem, i per tant arribar a naturalitzar el parlar català és el millor que podem aconseguir, perquè ja estarem pendents d'altres coses, perquè tenim tantes coses a les que estar pendents que només ens falta estar pendents de si m'entendran o no m'entendran, de què he dit, de què no. Per tant, aquest procés, aquest és l'empoderament real, arribar a fer uns canvis amb la majoria, el màxim de naturalitat, no estar pendents de què he dit, de què no he dit. Tot això és una mica el que us hem anat donant pistes, no intenteu, podem treballar molt més. Els trobareu a internet, al col·lectiu Escambell, i podeu contactar amb ells per demanar-los qualsevol taller. És xerrar del que convingui i gresca i passar-nos-ho bé, que al final fer una cosa xula. I és canviar un hàbit, però fer-ho amb alegria, perquè, escolta'm... A la Marina ben arremangada al Consorci i demanant recursos per poder tenir més eines per poder fer